Avui som a Espinelves, un poble curiós, amb molt poca gent, pocs habitants, però hi ha un tant per cent de la població molt alt que domina l'anglès. Relaxing cup of café con leche. Un anglès una mica diferent al que es parla aquí a Espinelves, perquè hi ha algunes lletres que canvien de posició, però que parlen anglès, vaja. Doncs això ho veurem d'aquí una estona. Ui, sí, Espinelves, res, uau, un poble petit, 4 pagesos. Pagesos? Guaita que moderns. Codis QR arrebossats a la paret. Escaneges i vas a parar a la web de l'Ajuntament. Espinelves, la Fira de l'Avet i tal. Nos está engañando, que no nos engañe, que nos diga la verdad. Diu tu, diu, la botiga on està? Diu, ¿dónde está la botiga? Pa aquí o pa allí? Pa allá, no pa allá, pa allá. La botiga? Pa allí, ¿verdad? Por Dios, qué chiste más malo. Bueno, jo no sé si és pràctic o no, ara. El fer del passa el fa segur. Està clar que la prioritat la tenen aquests. Passa, passa. Sí, ja faig el fer del passo, tranquil. Esto ya tiene WhatsApp. I ara sí, la variant anglesa d'Espinelves, l'Espinenglish. És el mateix que l'anglès, però s'ha de conservar la primera lletra i l'última de la paraula i canviar l'ordre de les del mig. Sotp. Sabeu què és un sotp? Sotp. Sotp. Ai, mare de Déu, mare de Déu. Sotp. Sotp. S'ha de fer un sotp aquí, Què? S'ha de fer un sotp. Què? Un sotp. Saben què és un sotp? No. Un sotp. La sociedad, cuando ve a una persona así, ya huye. Jo entenc que puguis tenir un lapsus, saps? En un moment de molta feina, de pintar, va, vinga, va, la plantilla, la O, la T, la P, la S, però el moment aquell d'agafar els trastos i recollir tot i marxar, que mires, aviam què he fet avui? Hosti, com pots marxar tranquil cap a casa ben fet això? Es una chapuza digna de Pepe Gotera y Otilio. Al tanto que hi ha un sotp aquí, Un sotp! Un sotp! No me estaréis vacilando. Això què és, això? ¡Un stop! Cago en llegeix! ¡Stop! Concéntrate. Stop, llegeixes? Sí. Què posa aquí? Stop. Stop? Què collons heu posat tot això? Cago en Déu, què posa? Ah, stop! És tota la raó! Ah, La puta Maria del stop! sot? Vale. Esto te parece una película de Jico. Ole tu! Ole tu!